Hola, em dic Santi Escuain i llegiré el Salm 4. Per al director, amb neguinot. Salm de David. Respon-me quan crido, ó Déu, justícia meva. Tu m'eixamples en l'adversitat. Tingues misericòrdia de mi i escolta la meva pregària. Fills dels homes, fins quan ultratjareu la meva glòria? Fins quan estimareu les coses vanes? Cercareu la falsedat? Tanmateix, sapigueu que Javé ha separat el fidel per a si mateix. Javé escolta quan el crido. Tremoleu i no pequeu. Parleu dins del vostre cor al vostre llit i calleu. Oferiu els sacrificis de justícia i confieu en Javé. Molts diuen, qui ens farà veure el bé? Javé, alça sobre nosaltres la llum del teu rostre. Tu poses goig en el meu cor, més que en el temps quan llur gra i llur most abunden. En pau m'agec i m'adormo, perquè només tu, Javé, em fas habitar segur.